L'Institut Torre-Vicenç ha obert aquest dimarts les seves portes a dones relacionades amb el món de la tecnologia i la ciència per tal de motivar l'alumnat del centre a conèixer aquest sector, especialment a les estudiants. A Lleida hi ha molta demanda de perfils TIC i poques noies que es formen en aquest camp. Les empreses tenen problemes per trobar talent i tenir paritat en la seva plantilla, i la falta de models a seguir en pot ser la causa. Si veig que un sector tecnològic no em representa, perquè la majoria de persones que hi ha allí treballant són homes, naturalment, per naturalesa, no em sentiré identificada i no em sortirà de dins la curiositat per dir ai, vaig allí, perquè no hi ha gent amb la que jo em representi. En canvi, si anem a sectors com l'educatiu o el sector de la salut, està ple de dones. La por dels pares que les seves filles estudiïn carreres on hi predominen els homes tampoc ajuda i el sector demana canvis en la manera d'ensenyar des d'edats primerenques. S'aposta per no aïllar les matèries tecnològiques a les extraescolars i especialment posar en valor el treball de les dones científiques en els llibres de text. No hem donat l'oportunitat que Maria la Jueva, la inventora del bany Maria, per això es diu bany Maria, doncs surti un llibre de text, o que Mary Anderson, la inventora del neteja parabrises, surti a un llibre. Aquest és el quart any que el centre de secundària organitza aquest cicle de conferències per als seus alumnes d'ESO i batxillerat, en motiu de la celebració del Dia de la Dona i la Nena en la Ciència.